Toda la gente lebre está bien unida, ver una vez que cría, los ríos es vida, los ríos es vida, los ríos es vida. Toda la gente lebre está bien unida. Un èxit en la participació ciutadana, un èxit en que ha vingut gent d'arreu de les Terres de l'Ebre, però també gent d'arreu de Catalunya. També hem comptat en una participació important de la gent d'Aragó. Pirineo Aragonés, aliados, históricos, amigos, hermanos, tenemos la misma problemática. Denunciamos al gobierno de Aragón, que defiende que el pacto del agua de Aragón es el progreso aragonés. No es cierto. Es la especulación, es la muerte del Pirineo. Son embalses que no son necesarios. Bueno, ara comença, seguís en el nostre cas, comença, diguéssim, la lluita jurídica d'aquest pla, tant a les institucions espanyoles com a les institucions europees. Esperem comptar amb la col·laboració del Govern de la Generalitat, així ho ha expressat, però el Govern de la Generalitat també ha de fer un esforç en replantejar els models de desenvolupament territorial de l'agricultura i el model de desenvolupament territorial urbà que tenim damunt de la taula. Perquè el riu és vida de ser, el riu és vida al Delta de l'Ebre, però també el riu és vida a la resta de Catalunya. Bye, bye, bye. Lockdown.